amb les coses que no t'agraden del món. Dius, puc fabricar coses que m'agraden o que expliquen situacions que no m'agraden però que fan reflexionar, que emocionen, etc. Aquesta ha estat la gran satisfacció, no? I després tot el que he vingut i que ha fet que això arribi a un públic molt ampli. València ha respost molt bé, això em fa molta il·lusió, Mallorca, o sigui, tot el que són els països catalans, la gent que parla català ha anat a veure la pel·lícula en català i hem demostrat que el mercat català és molt potent. O sigui, tu fent una pel·lícula en català i sumes l'efecte proximitat i no hi ha americana que el combati. Totes les cinematografies del món tenen els americans, que van portant al seu cine, però hi ha un plus que tenen les pel·lícules autòctones. Nosaltres això ho havíem demostrat fa molts anys, com a resultat d'una conjuntura, no com a resultat de la normalitat d'ara, amb la ciutat cremada, les orgies del Bellmunt, el Ribes, el Ventura, que en un moment determinat van fer anar molta gent a veure el cine català. Es descobria el català. I ara veníem d'un desert llarguíssim en el qual el cine en català semblava que no aixecava el cap. Experimentalment era molt bo, en els festivals el reconeixien, però no havia trobat el sitio.